Hola, què tal? Com esteu? Som Tremendo. Ja sé que és raro perquè parlem en plural i el nom és en singular, però és el que té això de l'art, que pots dir el que vulguis. Molta gent es pregunta d'on ve Tremendo. Podrien ser dues coses. Una, que m'ho deia ma mare de petit, ja, ai, quin nen més tremendo, i l'altra que tenia un projecte abans que era Tremendamente i tothom, mira, tremendo, ja ben tremendo, i llavors vam dir, doncs ja no cal buscar adverbis, sí. I aquí està. I ells dos no compten per res. En Marcel és el que ha sigut el productor d'aquest disc, us el presento, Marcel Lázara, i la Jana, que ha portat la seva veu. Hola. Ja que el tiet té una veu de merda, almenys que vingui algú a cantar bé, i vam dir, diguem-li la Jana. I això. I llavors, avui hem vingut, ja veurem aquí, en cantaré una jo, l'altra la cantarem a mitges i l'altra la cantarem a mitges. Vull dir que perfecte. Comencem amb la primera. Doncs va, començarem amb la cançó que dona títol a l'últim disc que es diu A mig camí. I hem aprofitat per posar-li el títol a la cançó i al disc. Ha! Som-hi. Som-hi. 2, 3, Hi ha un camí darrere meu, ple de pedres, ple de rocs. Hi ha un camí davant meu, desdibuixat, que no sap on va, sap més bé el camí que jo mateix on vaig. No sé on vaig, però hi vaig. Hi ha un sender discret que marxa arran del camí on va la gent. Jo m'hi perdo i m'hi busco eternament. El camí que em va més bé, el camí present. Hi ha rius i mars i un món immens per descobrir, amb pors i mals que cal deixar cicatritzar. No queda res més que el camí d'aquí al davant. Hi ha rius i mars i un món immens per descobrir, amb pors i mals que cal deixar cicatritzar. No queda res més que el camí d'aquí al davant. He caminat sobre un desert salat, he corregut tot lo desconegut, he contemplat la grandesa del mar i he passejat, abraçat el pecat. Hi ha motius i careres, pous i carenes, guerres guanyades, guerres perdudes. Hi ha roderes marcades profundes, agafa't un calma, no te confundes. He mossegat la pols del camí, ara sóc amo del meu destí. Camino sense lastre i no deixo rastre. Hi ha rius i mars i un món immens per descobrir, amb pors i mals que cal deixar cicatritzar. No queda res més que el camí d'aquí al davant. Hi ha rius i mars i un món immens per descobrir, amb pors i mals que cal deixar cicatritzar. No queda res més que el camí d'aquí al davant.
pedra a mig camí, el camí que m'ha tocat va marcant el meu destí, un camí desdibuixat i una pedra a mig camí, el camí que m'ha tocat va marcant el meu destí. Aquest disc és a mig camí, el vam gravar l'abril passat. En Dani ha estat tot l'estiu i part de l'hivern fent una gira que Déu-n'hi-do, la gira que has fet. Sí, sol, ben sol. I la idea és continuar aquest estiu que ve. Jo us explicaré com a productor, que a mi m'ha agradat molt fer aquest disc amb ell, sobretot per d'on ve, perquè ve d'un viatge a Sud-amèrica que ha fet brutalíssim, i quan tens una experiència vital tan xula com aquesta, les cançons que surten són molt autèntiques. O sigui, quan em va portar les cançons que amb la guitarra em deia, és això, és brutal quan dius, hòstia, aquí darrere hi ha molta vida, va venir amb moltes ganes d'explicar coses i... Cobraràs el doble, tu. Yeah. No, que va ser molt guai, Parla bé així de mi, després en parlem. No, sí que hi ha moments que en el cicle vital d'un artista, no, moltes vegades quedes eixut, no? Perquè necessites viure per explicar coses i moltes vegades la dinàmica de gravar, tocar no et permet viure i arribes a un moment que t'eixugues, no, com a persona. I bueno, es va notar molt, quan va venir del viatge a Sud-amèrica va ser brutalíssim les cançons que va portar d'allà i ha sortit aquest disc, vaja. Molt bé. Perfecte, no? Si ho ha explicat tot ell. Jo anava a dir, perquè ens demanaven a veure en quin moment vital estem, i jo anava a dir, estem pitjor que el món. Aquesta cançó és del disc anterior, que es deia Faré bondat, el disc. La cançó és Dies de tot, i aquesta cançó la vam cantar, la vam fer amb les Oques Grasses. Però avui la Jana farà de Josep Montero, que canta en el mateix registre. Vindran dies que et fan pal, dies tristos, dies grisos, dies estranys. Vindran dies que costen de passar, dia cabron, dia passon, dia burlon, deixa'm en pau. Vindran dies molt millors, dies radiants, fins i tot dies de carnaval brillant sexual, dies brutalment acollonants, i voldràs que no s'acabin mai, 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 mai. Faci sol, és quan està plovent uns dies. Quan m'agrada més que vingui el bo, és quan m'ha dit que no vindria. I entre les fulles del reflex de l'aigua vaig celebrant que si sortia o no sortia. Camps de Maria i reposant les presses que van corrent i es descuiden els vespres. La seva boca boja i la meva, que aguanta l'envestida lliures.
estan tenint la sort de viure. Deixar marxar l'angoixa avui d'estar al món ple de ploramiques. I riuen els que no han de riure, els dies que vindran, els dies que marxaran, buscant un sempre que serà com mama mai. Mai, mai, Sempre com mai. mai, mai, Sempre com mai. mai, mai, Sempre com mai, mai, mai. mai, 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 Sempre com mai. mai, mai, Sempre com mai. mai, mai, Sempre com mama, mai, mai. Dia que no passa res, dia ensopit, dies que són insultantment avorrits, dia cabron, dia passón, dia burlón, tira d'aquí, no em toquis més els collons. Hi ha dies de carreteres, de margeres, de dreceres, hi ha dies i sensacions que tal com venen se'n van. Hi haurem dies millors, dies ben aprofitats, dies tan sofisticats que saltarem pels terrats. Vindran dies en què brindarem. Brindarem pels dies que vindran. Vindran dies molt millors, dies radiants, i voldràs que no s'acabin mai, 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 sempre com mai, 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 sempre com mai, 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 sempre com mama, mai, mai. Bé, doncs nosaltres ja hem explicat una mica el moment vital que estem. El futur el veiem molt negre. Llavors, el que sí que tenim clar és que sortint d'aquí ens anirem a fotre una birra i un vinet. Això és el futur imminent. Després, ja ho veurem. Aviam si arribem al 2027 amb aquesta pandilla de locos que ens governen. Aviam si... Va fer gràcia Putin l'altre dia que algú li diu què et sembla això que t'hagin tret del Mundial? Diu, se celebrarà? Va dir això, dic, o sigui que així estem. Ja veurem si arribem al Mundial o no. Nosaltres ens despedim amb aquesta cançó que es diu Està de moda, que ja es veu perquè l'hem escrit. I aquesta cançó la vam fer amb en Marcel Lázara i jo, si és la col·laboració a part del productor, aquesta cançó és Tremendo i Marcel Lázara. Puc dir una cosa? Ja no, aquí som? No. Sí. Aquesta cançó, ara veureu perquè es diu Està de moda, però jo ja vull fer una crida i reclamar que estem perdent una miqueta el nord en quant a la cultura en general i aquesta cultura amb fast food i molt neoliberal i yanqui de consumir les coses, que s'està carregant molt la música amb substància. O sigui que nosaltres Està de moda ben bé no és el que volem, el que hem vingut a fer aquí, vale? És això. I la cançó es diu Està de moda. Vale? Vale. Vale? Estem atents al moviment, estem ardents, incandescents, un cas perdut en un món absurd on no parla gens clar ningú. Sortim cada vespre, sortim a navegar, sortim a buscar la sort, sortim a buscar bolets, sortim a acabar ben pets, sortim a veure el cel i a buscar bresques de mel. I a les tristes nits sorgim descosits que ja no tenen sentit. Sortegem obstacles, és inevitable si no te la vols fotre ben gorda. Nai, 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 nai. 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 Jo nodrat sobre una duna, se'n va el sol i surt la lluna. Ser l'idiota està de moda, se m'emporta aquest aroma.
Jo enfilat sobre una duna, se'n va el sol i surt la lluna. Què m'importa és cada moda, se m'emporta aquest aroma. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Tan pur, tan clar, tan divertit, tan cert, tan fràgil, tan deprimit, tan sol, tan bé, tan estupendament sincer. Tan pur, tan clar, tan divertit, tan cert, tan fràgil, tan deprimit, tan sol, tan bé, tan estupendament sincer de ser. Què m'importa cada moda, se m'emporta aquest aroma. Fer l'idiota està de moda, veig la cresta de la ola. Jo enfilat sobre una duna, trau el sol i surt la lluna. Fer l'idiota està de moda, se m'emporta aquest aroma. ¿Ahora qué hacemos otra o qué?